aconseguit el seu primer podi amb Ferrari. El madrileny ha acabat segon al Gran Premi de Mònaco. El seu company, Charles Leclerc, que va guanyar la qualificació d'ahir, ni tan sols ha pogut prendre la sortida. Això i els problemes de botes en un canvi de rodes han facilitat la primera victòria de Max Verstappen a Montecarlo. Lando Norris ha completat el podi. Cop de teatre abans de començar el Gran Premi. El poleman Charles Leclerc anuncia que alguna cosa no va bé en el seu Ferrari, reconstruït després de l'accident que va tenir a la quali. Segons l'escuderia italiana, un palier que li ha impedit estar en la sortida. Max Verstappen ha passat a ser el poleman i s'ha situat en el primer lloc davant Valtteri Bottas i Carlos Sainz. En un circuit on els avançaments són molt complicats, tot havia de dependre de les estratègies. En Mercedes tot li ha anat